Doncs bé, suposo que ja t'ho imagines, no? Mira, abans en Titot ha parlat d'aquest famós editorial, no? De les 12 capçaleres de diaris. Mira, la independència l'hem de reivindicar per sentit comú, no per tot allò que hem dit, sinó per sentit comú. De la mateixa manera que cap de nosaltres permetria que un veí decidís què pot fer, administrés la seva vida, doncs aquesta mateixa persona no ha de permetre, o hauria de preguntar-se per què permet, que allò que no admet de manera individual ho admet de manera col·lectiva. Perquè si no permetrien que ningú administrés la nostra pròpia vida, la nostra casa, per què permetem que Espanya administri la nostra vida com a catalans? No tenim per què ser un poble subordinat. La raó per la qual aquestes consultes fan tanta por, justament, tot i això, no ser vinculants, etc., és per la transcendència que tenen. Perquè allò que dèiem, res no serà igual a partir d'aquest moment. Els partits tenen molta por. I jo estic d'acord amb vostè que cal fer foc nou, no? Tenen molta por. Tenen molta por perquè s'acaba l'època de l'ambigüitat. Ja no hi ha més... S'ha acabat. I com que s'ha acabat, clar, a partir d'aquest moment t'has de posicionar i has de marcar fulls de ruta. El problema dels nostres polítics és que l'horitzó que tenen és un horitzó de 4 anys. Com quedaré jo a les properes eleccions? Aquest és el seu horitzó. Esclar, això en un estat normal ja és això, no? Vas millorar les qüestions socials d'aquell país, etc., et vas preocupant d'una millora. Però clar, tens solucionat el tema del reconeixement. Però en el cas de Catalunya això és nefast, tenir horitzons de 4 anys, perquè justament tenim un problema de reconeixement i de drets nacionals que no el podem desenvolupar. Aleshores, esclar, el no tenir polítics que tinguin horitzons veritablement desacomplexats en el tema nacional ens limita i ens subordina als nostres veïns. Les consultes fan molta por per totes aquestes coses i per això hi ha consignes de no promoure-les, és a dir, de no publicitar-les, de silenciar-les, només parlar de coses puntuals i no donar-los gaire relleu, perquè ja es va veure que amb el tema d'Arenys els va sortir el tret per la culata, oi? A mi també m'ha molestat, és a dir, és fàcil caure en el parany, perquè hi ha coses maques en aquest editorial famós, hi ha coses maques, sonen bé, una defensa d'una sèrie de coses, i és clar, confrontat això a una hipotètica caverna, sempre queda bé. Ficar-se en la caverna sempre és de franc, no hi ha problema, tothom està d'acord. I el PP, ui, que dolent, el PP, sí, és terrible, terrible. I mentre dius que el PP és molt dolent, tots els altres ja representen que són bons, no? Doncs no, són exactament igual. Són exactament igual, perquè el Tribunal Constitucional està format pels dos, que ja sabem qui són. I amb això coincideixen sempre, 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 sempre. Ho veieu al País Basc, sempre. El tema nacional per ells és inqüestionable. Doncs del que es tracta és de silenciar tot això. I fa molta por, perquè saben justament que una sentència negativa del Tribunal Constitucional, tant de bo vingui, consciencia moltíssim els catalans, és una màquina de fer independentistes, és una fàbrica extraordinària, i com que realment els polítics nostres no tenen pla B, no hi ha pla B. Sabeu quin és el pla B? Hi ha hagut un polític que ha dit que el pla B de Catalunya són les consultes. Un polític que no creia en les consultes, quan les consultes les va promoure un altre grup, que en aquest moment no està al Parlament. I ara es volen fer seves les consultes. No, les consultes són de la societat catalana, són nostres, del teixit social, d'aquella gent que no està en partits polítics, que no fa carrera política. Justament les consultes són el fruit del desencís que ens ha creat a nosaltres la nostra classe política. I com que els nostres gestors no han sabut gestionar aquests anhels del poble de Catalunya, ha estat el poble de Catalunya qui ha agafat el bou per les banyes i ha dit, doncs ja ho farem nosaltres. Benvinguts si veniu, però no vulgueu el protagonisme. No us toca el protagonisme, no us sou protagonistes i no permetrem que siguin protagonistes. Protagonistes de les consultes són el poble de Catalunya, que és qui realment les ha promogut fruit d'aquest desencís. I
hem de tenir en compte, després de tot això, que aquest editorial famós és un editorial autonomista. És un editorial autonomista, defensa l'Estatut. Però, esclar, per tant, estan defensant una cosa que ja està, parlant del que deia en Francesc Rivera, és una cosa que és un fòssil. Això ja no serveix per a un poble veritablement que vol un lloc en el món, que vol tenir veu i vot a les Nacions Unides, a la Unió Europea, en el Concert de les Nacions. Un estatut és una pallaringa. Mireu, un estatut en realitat és una mena d'espai de trànsit entre dues constitucions. L'estatut és el fruit d'un poble que tenia una constitució pròpia i que de cop i volta ha perdut, ha vist malmesos els seus drets, ha perdut els seus drets, s'ha convertit en part d'un altre poble i aleshores s'ha vist obligat a estar subordinat a una altra Constitució que no és la seva, sinó la del poble que l'ha conquerit. I aleshores li deixen que es regeixi per un estatut. Esclar, a partir del moment que tu tens consciència de la teva identitat i dels teus drets, tu no vols un estatut, tu vols una Constitució. I justament és això justament del que es tracta. I com que som conscients que es produirà una profunda desafecció arran de la sentència del Tribunal Constitucional i tota aquesta onada que està creixent amb el tema de les consultes, l'autonomisme, l'establishment català, i certament aquests diaris representen aquest establishment, no són diaris independentistes, no estan regits per poders independentistes, són poders dependentistes, i el que volen és frenar tot això. I aleshores, quan el govern català diu que no sabia que els diaris havien preparat això, home, per favor, no baixem de la figuera. I tant que ho sabien, naturalment que ho sabien, perquè el poder i aquests diaris estan en contacte permanent diari, cada dia. De manera que siguem adults, demanem la independència no per raons polítiques, no per raons sentimentals, demanem la independència per sentit comú. Tota persona que té consciència de la seva identitat i dels seus drets no permet que ningú fiscalitzi i controli la seva vida. Decideix per ell mateix. De manera que no demanem res que no estigui encabit dintre dels drets humans. És el dret, després del dret a la vida, el dret més important és la llibertat. Perquè la vida sense llibertat no té cap sentit, oi que no? Gràcies.